Tot esforç té la seva recompensa. La patinadora santaolalienca Nekane Pérez ha liderat tots els Opens federatius del nivell 7 aquesta temporada, un mèrit que li atorga l'opció d'aconseguir el títol de la Copa Catalunya, una competició que coneix molt bé, ja que hi ha arribat els darrers 3 anys de forma consecutiva, però on mai ha pogut endur-se la victòria. M'han sortit molt bé els Opens i el primer Open la puntuació una mica baixa, però ja que he tingut una mica més d'experiència, m'han sortit millor. Qui també desitja acompanyar a la Nekane a la Copa Catalunya és la seva companya Judit Torres, en el seu cas, competint al nivell 9. Encara no es coneixen els resultats definitius, però la Judit ocupa la posició 13 del rànquing i se'n classifiquen 24. Aquesta temporada és una temporada que m'ha agradat molt el meu disc que he fet, el meu mallot que he portat, i m'ha agradat molt fer aquesta temporada i sento que en els meus campionats he anat de menys a més, ja que he fet bons resultats progressivament. El primer campionat que vaig fer, el primer no m'ha sortit tan bé, però ara ja que he agafat més experiència, millor. Enguany, totes dues també van arribar a la final del Trofeu Catalunya aconseguint un top 10 i on van portar al límit els seus discos. La Nekane va obtenir la 6a posició i la Judit la 10a.